El carrer de les Paus és on es troba el centre escolar Enric Casasses, al centre de la ciutat de Sabadell. Un carrer que s'ha peatonalitzat aquest curs, però que, segons pares i mares de l'AMPA, dona una falsa sensació de seguretat. Demanen que s'augmenti la protecció i la seguretat d'aquesta via, especialment en els moments d'entrada i sortida del centre. Ja s'han mobilitzat més d'un centenar de familiars dels infants de l'escola per la causa i per reclamar que aquests entorns escolars siguin segurs i pacífics. El carrer de les Paus es troba entre els carrers Font Nova i Llobet. Aquesta via es va reurbanitzar per convertir-se en un carrer de prioritat per vianants amb un únic nivell, sense voreres ni calçada. El problema principal és el poc respecte d'alguns vehicles, ja sigui veïns o repartidors, que circulen constantment sense tenir en compte si hi ha infants o no a la via. La petició que s'ha fet per part de l'AMPA a l'Ajuntament és el tall de circulació del carrer, almenys durant els accessos i sortides del centre. Aquesta problemàtica ja ha provocat més d'un ensurt entre els pares. Una altra solució que proposen està en restringir la circulació a només vehicles dels veïns, a més d'instal·lar pilones o tanques per delimitar les zones. L'objectiu de la campanya, en la que s'ha sumat Revolta Escolar, és aconseguir entorns escolars més segurs, més saludables i menys contaminants, tant mediambientalment com acústicament, pel benestar dels infants. No es descarta que altres centres escolars de Sabadell també s'hi sumin.